Bueno, creo que el equipo hizo una interesante primera mitad, donde peleamos, competimos, pero bueno, el parcial 30-14 del tercer periodo, definitivamente se nos escapa el juego ahí, y después luchamos, corrimos, intentamos achicar la diferencia, pero ya era demasiado tarde, así que bueno, lamentablemente no pudimos conseguir la victoria. Muchas gracias. A vos. També compareixerà Marcelo Nicola, el tècnic d'Acunsa GBC, que està aquí al costat, apareixerà de seguida. I aquí li farem una pregunta de valoració del partit, òbviament. Hola, Marcelo, buenas tardes. Una valoración del partido, por favor. Bueno, pues un partido difícil de afrontar y que intentamos afrontar con la mejor cara y empezamos bien el partido, luego poco a poco nos fuimos, cuando Andorra levantó el nivel, sobre todo atrás, nos fuimos cayendo y nos fue difícil parar el aluvión de puntos. La verdad es que Andorra estuvo muy, muy acertado en ciertos momentos y rompió el partido y luego ya era muy, muy complicado volver. Se ha destacado el coraje durante toda la temporada de tu equipo en momentos muy complicados. Ahora que la liga ha acabado, ¿con qué te quedas un poco de cómo ha ido la temporada? Bueno, coraje y ganas de combatir y de luchar, sí, sí. Digamos que es algo que hemos tenido. Quizás tendríamos que haber conseguido jugar con más soltura, con menos presión, con menos nervios, con menos tensión, porque en momentos en los que estuvimos confiados en nosotros mismos, desarrollamos un buen baloncesto y fuimos capaces de anotar, de defender, de chocar. Quizás nos faltó esa constancia, pero bueno, podemos poner mil excusas, no lo voy a hacer y haremos un balance más tranquilo luego, pero bueno, sí, quedarme con las ganas de competir en ciertos momentos y con la pena de no haber sido capaces de disfrutar jugando, de estar tan nerviosos a veces y que eso nos matara. Muchas gracias y suerte. Gracias. La roda de premsa postjornada 38 de la Lliga Endesa amb Guille Colom. Una valoració del partit, Guille. Bueno, pues era un partit que nosaltres sí que ens jugàvem molt, no? Teníem que apurar les opcions de play-off i crec que hem fet un partit molt, molt serio, no? Amb molta energia de principi a fi i bueno, pues això s'ha vist amb el resultat i crec que hem fet un joc molt coral i bueno, pues, pel partit d'avui pues, content, no? Què pesa més ara, Guille? La satisfacció d'haver jugat en pública, aquestes emocions que avui hem viscut, que són moltes, al final, o haver-te quedat tan a prop de no fer el play-off? Bueno, jo crec que ens pesa molt haver-nos quedat tan a prop, no? Perquè ha sigut una temporada amb molts problemes, moltes lesions, el virus ens ha fotut molt i pues, hem estat molt a prop d'entrar a play-off, que és molt complicat a la CB. I crec que ha sigut un esforç de tots, crec que hem sigut un equip, una pinya, i que ens hem sobrepassat a tots els problemes que hem tingut, i bueno, pues, treballar tant i quedar-te a res pues, sempre fa mal i ens costarà una mica pues, digerir-ho. No? L'entrenador ha dit en una entrevista avui a la revista del club que deu ser el millor equip a nivell humà i de compromís que pots entrenar mai. Tu que estàs a dintre, què podries dir? Sí, penso que sí. Penso que aquí a Andorra normalment sempre hem tingut bon ambient, però crec que aquest any la química d'equip ha sigut un 100, no? O sigui, no trobaria un jugador que no hagués estat implicat, penso que ens ho hem passat molt bé treballant i penso que hem sigut tots molts amics i molt companys i molt poc egoisme. Jo crec que això és molt, molt difícil de trobar en un equip i més quan hem incorporat gent a meitat de temporada i també s'han incorporat i han sumat des del principi. No? Crec que és un any per estar orgullosos del vestuari. No? Gràcies, Guille. I ara compareixerà el tècnic Ibon Navarro, després d'aquesta jornada 38 de la Lliga Endesa, la temporada ha acabat pel Morabanc Andorra, i bé, doncs, amb Ibon Navarro valorarem aquest partit i també doncs aquest dia. No? Ibon, valoració del partit, sisplau, per començar. Bueno, crec que un primer quart que
hem entrat una mica freds, no? També amb molta precipitació per tot, no? Per l'ambient, per el partit que hi era i per la gent i bueno, amb moltes ganes d'agradar i fent molts errors i crec que bueno, la gent que ha entrat des de la banqueta bueno, s'ha donat energia, una mica de pausa i bueno, crec que el segon quart hem estat molt millor, tot i que no teníem molt control del partit perquè no teníem control dels rebots i crec que també els percentatges de 3 punts de la Cunsa estaven sent molt bons amb alguns tirs de molt mèrit i bueno, crec que la nostra sortida del vestuari al tercer quart ha estat definitiva, no? Crec que bueno, hem sortit amb molta energia, molt desig de tancar el partit i bueno, crec que en els últims 15 minuts per gaudir, per fer coses per la gent, perquè gaudeixi i perquè bueno, trobar-se a l'equip i es porta bones sensacions cap a casa. Faltava no molt i el Betis anava guanyant a Gran Canària, no ha estat molt lluny el tema, s'havia de donar una carambola, però no sé si fa més mal això, Ivon, per com s'ha produït. Bueno, la veritat és que fins que quan quedaven 4 minuts no tenia cap idea, no he preguntat res al descans i només quan portàvem 30 punts de diferència a 4 minuts he preguntat als lesionats saber com anava i m'han dit bueno, que guanyava el Betis de 3, però bueno, crec que aquestes coses bueno, s'adonen, no? En l'ambient, quan les coses no van bé, pues, doncs bueno, ja no és... ens podíem imaginar, no? Que no va passar. Bueno, felicitar al Gran Canària una altra vegada, com a l'Eurocup. Bueno, ha estat una temporada que podes quedar amb que hem estat a 2 punts de estar en play-off d'Eurocup, hem estat a res de jugar una altra vegada a uns play-off de Lliga i pot semblar que t'has quedat a prop, no? Però jo crec que hi ha que contextualitzar les coses, no? Crec que, com ha dit el Guille, crec que un dels grans èxits d'aquest equip ha estat, només es pot veure si veus l'equip a diari, treballar, viatjar, els problemes, les lesions, com tornàvem d'una decepció, l'ambient que ells portaven al vestuari, a la canxa. Bueno, els he dit als nois que porto 17 temporades i crec que és la primera vegada que a finals de maig no estic per res cansat. Per mi jugaríem un mes més. Pot ser que ells prefereixen sense entrenar, però i crec que ells també, no? Han dit que ningú està pensant en bueno, demà o dimarts, dimecres, marxaré a casa. No? Ells han gaudit molt jugant junts, patint junts, gaudint junts, dinant, sopant junts i bueno, són com una família. No? I bueno, ens dona pena que aquest s'acabi, no només per no jugar al play-off, sinó perquè s'acaba. I bueno, el proper any no estarem tots, segur. T'ho vaig enfocar diferent. Ara mateix li acabem de dir al públic que ha vingut. Està clar que és el darrer dia d'aquesta temporada. Està clar que el grup humà canviarà, perquè sempre passa, no? Però sembla que és el primer dia d'algo. És a dir, hem tornat a viure sensacions que feia molt temps que no vivíem. I, bueno, i sé que estem fotuts perquè no farem el play-off, però... no sé si ets capaç d'arribar a aquest punt de reflexió, també. Bueno, encara hi ha llocs on no hi ha gent en els partits, però... he dit per nosaltres, eh? Sí, sí, però en els partits on hi ha gent, és emocionant, no? Hi ha emoció, i nosaltres hem jugat a Bèlgica, hem jugat amb gent, i aquí vam jugar amb 100 persones a l'Eurocup, però bueno, girar-te i veure gent a la grada és
l'antigua normalitat. És l'antigua normalitat, no? I tant de bo que torni a ser la propera i nova normalitat una altra vegada, no? En setembre, tant de bo. Gràcies, Ivonne.